Hola, soc Òscar Montón, soc el director de la pel·lícula Quan no acaba la nit. Soc Alexia, Àlex Monterde, és el meu nom artístic, soc una de les protagonistes de la pel·lícula Quan no acaba la nit. La nostra pel·li tracta d'un moment molt concret de la València dels anys 80 i principis del 90, en la que un grup de jóvens, entre els seus objectius, únicament tenen passar-ho bé en les discoteques de moda. És el camí a la maduresa i tot el que hi comporta. És una pel·lícula que parla sobretot de l'amistat, de l'amor i està ambientada en els anys finals dels anys 80, principis dels 90 i contem també una miqueta el que és tota la moguda que va haver en la ruta i està molt interessant d'anar a veure-la, val? I el festival... El festival està fantàstic, en Calella s'han rebut els braços oberts i estem molt contents d'estar així. És una oportunitat de donar-nos a conèixer per aquestes terres i a més estem molt orgullosos de formar part d'aquest festival. Hem estrenat en Màlaga, el Festival de Màlaga d'enguany, després en Alacant, en Elche, en Villena i hem estrenat també en la ciutat de València, en la Mostra de València, amb 600 persones, la qual estem molt contents, en el Palau de la Música de València.